Eclipse, d'Eva García Bello i Marc Torroella Olucha. Hola, som la Mar i la Eva i el nostre projecte és Eclipse, una marca de paperària especialitzada en salut mental. Llibretes que tractaran temes específics, com per exemple les dues primeres disponibles al mercat que tractaran sobre l'autoestima i l'ansietat. Faiz Project, d'Òscar González Abril y Rubén Fernández Cañizares. Desde Faiz elaboramos un dispositivo adaptable a cualquier tipo de aeronave que mediante inteligencia artificial y machine learning será capaz de predecir un incendio en cualquier fase, mediante sensores, cámaras. Moody's, d'Àlex López Carranza, Adrià Castany i Francesc Horta. Avui en dia hi ha un gran problema de la salut mental a la nostra generació. La gent jove té molt d'estrès i molta ansietat. Volem donar eines i sobretot una accessibilitat fàcil per tot el món, tant d'usuaris que busquen millorar la seva salut mental i tenir eines i activitats per fer fora de consulta, i tant professionals com que volen fer un guiament de millor qualitat i arribar a més gent. Volem ajudar a fer una societat millor. Tornado Innovations, de Pol Bassons Moreno. Hola, soc en Pol Bassons, fundador de Tornado Innovations, una empresa tecnològica d'aquí, de Mataró, i hem creat un sistema per a la prevenció d'usurpacions en habitatges sense subministrament elèctric. Yo-Yo, d'Alba Rosàs Quintana, Júlia Cañete Esteve, Judit López Prior i Paula Romero Martínez. Yo-Yo és una aplicació de mòbil multisite de lloguer de roba. Nosaltres posem en contacte els usuaris que poden ser al mateix temps tant arrendadors com arrendataris de peces de roba. No només poden conservar una peça que ha sigut especial durant un moment de la seva vida, sinó que a la vegada poden obtenir ingressos addicionals. A més, oferim una alternativa assequible per a moments especials, com pot ser una esquiada, un embaràs o fins i tot un casament.